La nit de Halloween. Havia una nit i hi havia molts nens disfressats de vampirs, dinosaures, etc. N'hi havia uns nens que van anar a un bosc encantat. Hi havia un vampir i va dir: "Nens, aquest bosc és meu, sortiu d'aquí." "Ah, un vampir! No ens facis mal, que estem disfressats de vampirs." Després, els nens van veure una cabanya. I no van veure a ningú. Van passar a davant, després es van mirar tot i van parlar: "Algú n'hi ha, algú en esta casa. Sóc un fantasma." Se'n van anar corrents i van cridar: "Ajuda, fantasma!" Es van anar als seus pares i van dir: "Hem vist un fantasma." I el pare va dir: "Com sigui mentida." Van anar tots a la cabana. I tots van anar a la casa corrents. Conta, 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 s'ha acabat. Aquests artistes, vinga, que s'aixequin, que els aplaudim. Un aplaudiment.